mateix el Badalona i el Sant Andreu estan igualadíssims a la classificació, mateixos punts, victòries, empats, derrotes i diferència de gols. A més, això després de la victòria per la mínima dels andreuencs contra el Santa Eulàlia. En canvi, el Gavà i el Sabadell van tornar amb la cua entre cames dels seus desplaçaments. Juanma Pons aixeca un trofeu en presència de Joan Gaspar. No és el de campió del grup, però potser és un bon assaig. El partit que el Sant Andreu va disputar ahir davant del Santa Eulàlia era el de festa major i la celebració així va ser rodona. Això sí, el maig no va ser plàcid per als de Nacho González. Sense anar més lluny, aquest mal control de Rueda va estar a punt de significar el 0-1 en el minut 9. El Sant Andreu, però, va saber rendibilitzar l'únic gol del partit, que va aconseguir pràcticament en la seva primera arribada en perill. En el minut 22, centrada de Pablo Sierra i Eloi Fontanella, que aconsegueix el seu quart gol de la temporada. Els andreuencs, de fet, donaven feina als balears per alt. Aquí, Juanma Pons va estar a punt de rematar una falta picada per Manolo Lanzarote. Els de Lluís El Cacho, mentrestant, ho van intentar al contraatac, com en aquesta acció en què Adrián Ramos remata els núvols quan ho tenia tot a favor. Però en general poca cosa més va haver d'apuntar Unai Vergara, que va visitar el Narcís Sala. No ha sido un partido agradable para nadie, pero 3 puntos más. Volvemos a tener esa seguridad defensiva hasta los últimos partidos y cuando no juegas muy bien, gana. Només aquesta falta que Ondina va picar el pal en el minut 81 podria haver canviat el signe del partit, però al final va arribar per al Sant Andreu la primera victòria en els últims 3 partits.